Així estigui la casa on visqueu, si es Marc, d'ací el traguerem mort amb els peus per davant, envers la catedral, carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina. Penses els darrers anys d'Ausiàs Marc, perplex amb la vivacitat dels poetes locals, de l'Horta de València. Jo sóc aquest que em dic, es colpejava el pit, el puny com una pedra, insistintment, foscament. I se'n tornava a casa irritat en silenci, barallant l'epígrama de ple de dificultats, unes banalitats del tot insuportables. Un dia va morir com es mor tot el món. Jo sóc aquest que en dic, agafats de les mans varen llegir la làpida i seguirem després per carrer de la Mar. Ens atrella a la casa i l'altre dia tornarem. I hem tornat molts dels dies. Carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina, hem entrat a la Seu, hem vist la sepultura d'Ausiàs, hem mirat aquell Sant Vicent vell que pintalla com ara. Tornem algunes voltes. El carrer de la Mar, el de les Avellanes, així estigui la casa on visqui Ausiàs Marc, així de cos present estigui Ausiàs Marc, de cos present jo sóc aquest. I un sacristà de la Seu hi contava com referen el cos d'Ausiàs amb fils de ferro, enllaçant trossos d'ossos. Un migdia de llum exasperada anàrem a Beniarjó, a Safor, això és meu web. Collides unes flors en un marge, les volies deixar en aquelles ruïnes. Creuàrem en silenci les ruïnes, pensàrem a Ausiàs Marc que està allí. L'esclava de 5 mesos amb el fill buit creixent-li, bot creixent-li, retornaren després a Gandia. Tu duies les flors a la mà, en eixir de Gandia les llançares a l'aire de Gandia i de tirant-lo blanc. Jo sóc aquest que em dic, carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina, la teua mà en la meua com un grapat de terra, arrelats l'un a l'altre.